Aquest curs 2025-2026 ha estat el curs de l'arribada de la xarxa Planea a les Illes Balears. La xarxa Planea és una xarxa a nivell estatal que cerca introduir i implementar el treball a través de l'art contemporani a l'escola pública. Doncs està provat que l'art té una capacitat transformadora i és una eina transversal i que permet generar pensament crític. Des de l'àrea d'educació dels Baluards Museu ens hem constituït com a nodes mediadors aquí en el territori de les Illes. Tenim dues modalitats de centres amb els quals treballar. Per una banda estan els centres Planea i per altra la modalitat de centres col·laboradors amb les capses de recursos creatius. Durant aquest primer any hem treballat amb dos centres Planea, el CEIP Rejaume I a Palma i el CEIP Sant Miquel a Son Carrió. Amb els centres Planea treballam durant 3 cursos escolars acompanyant a tota la seva comunitat educativa a implementar diversos processos artístics dins de l'escola a través dels artistes en residència, de les capses de recursos i d'altres projectes que vagin sorgint. El nostre centre és un centre en el qual treballem molt l'art, tenia molt interès també a treballar el tema del pensament crític i quan vàrem veure que hi havia l'oportunitat de ser centre Planea no ens ho vam pensar 2 vegades. Teníem molt clar que el que volíem era engegar un procés sense cap producte final. És una gran possibilitat que ens ha ofert el projecte de Planea. Aquest projecte ens ha servit com a eina, com a fil conductor, com a eix vertebrador de l'ensenyament. Hem intentat que se traspassi totes les àrees. Ha estat una oportunitat i ha estat un punt de partida de fer coses que no ens havíem atrevit a fer. Noves metodologies, noves estratègies. El fet que les sessions siguin tan pràctiques fa que l'alumnat se motivi i també el fet que aquestes sessions tindran una proposta final dins l'escola, dins el centre, en les famílies, en l'alumnat, tot parteix dels seus interessos, fa que realment tot sigui un aprenentatge significatiu i real. Durant aquest curs escolar hem treballat en la Leoparda, un col·lectiu artístic per dissenyar la capsa de recursos PLAF, que ha estat un projecte en col·laboració amb la Conselleria i el Servei d'Innovació Educativa, en la qual s'ha oferit als centres educatius públics de Mallorca, Eivissa i Menorca una sèrie d'eines i recursos per treballar el cos i la performance dins les aules de manera autònoma i juntament amb una formació específica per part dels artistes creadors. És una capsa de recursos molt ben pensada, que una persona que no hagi fet feina mai ni de teatre ni de performance la pot agafar i començar a fer feina de zero perquè està tot molt pautat i molt ben planificat i ens ha portat una altra manera de fer art a l'escola, que és a través del cos i a través del moviment, perquè moltes vegades en els centres tenim tendència a utilitzar els recursos de sempre i aquesta capsa ens posa a l'abast una sèrie de recursos que és vera que els utilitzam poc. A mi m'ha agradat molt. Animaria a altres centres a participar. Hem après l'importància del cos, que no només xerrant ens podem expressar, també amb els gestos, amb els moviments. Després també hem après a llevar-nos la vergonya, a expressar-nos com vulguem dir les coses que pensam. Crec que a PLAF amb aquestes activitats molts de nosaltres ens hem sentit molt còmodes amb el grup fent aquestes activitats.